Santi Millán. Què t'ha passat? No sé, que hi ha un cable. Que t'ha pillat? No sabia que hi havia un cable de la llum aquí. Però és que, a més, tens per encendre... per encendre... Ah, no, i a més, a més, porto la sabata descordada, o sigui, fantàstic. Com estàs, Santi? Pues veig que millor que tu. Sí, estic cardat, una mica cardat. A més, m'ha agafat ara un atac de tos que pensava que no me'n sortia. En sèrio? Ostres, això és fatal. Sí, ha dit que Analies escalfa la banda, perquè... I tu, què tal? Bé, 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 per l'edat que tenim, prou bé. Feia molt que no trepitjaves TV3, ara? Doncs crec que sí. Saps què em passa? Bé, que ho comentàvem abans, que ja la memòria no... Crec que tinc el disc dur ja i no me'n recordo de les coses. Ah, però tu que has viscut moments molt importants de la teva vida. Sí, però no me'n recordo. Vull dir, i a més, que tampoc érem molt conscients. És el que parlàvem abans. Nosaltres, la veritat és que l'època aquesta de la cosa nostra i de més, ens ho passàvem molt bé. Disfrutàvem molt, perquè al final érem una colla de col·legues que fèiem una mica el gamberro. I a la gent li agradava i, ostres, era fantàstic. Has fet moltes coses tu a la teva vida. No sé si estàs en un moment en què ja només fas el que et dona la gana. Ojalà. No, eh? No, no, perquè tinc una família. Tinc dos crios. I llavors hi ha obligacions i coses que les faig amb molt de gust, però que diries, ostres, podria estar fent altres coses. Però tu ets aquells que li agafa allò una obsessió amb una cosa i va a tope? Per exemple, amb els esports. Tu ara amb els esports estàs... Bueno, ja no tant. A l'època, ara? Ja no tant. Ja n'estàs cansant. Ja no tant. Però sí, sí, sí. Si m'hi foto fer una cosa, m'agrada intentar-la fer-la bé. I m'hi foto molt. Soc bastant obsessiu amb aquestes coses. I sí, em va donar per l'esport i em vaig fotre a tope. Què és el més bèstia que vas fer fent esport? Doncs, home, jo recordo... Potser el més bèstia era el primer cop que ens vam anar allà al desert, perquè... Fèiem proves d'aquestes en bicicleta i tal, i eren sis dies, una cursa de sis dies pel desert, la Titan Desert. En bicicleta? En bicicleta, i clar... La sorra del desert no és allò com la de la platja? És pitjor, perquè la sorra d'aquí de Barcelona és sorra xunga. Aquella és farina, és una sorra molt, molt, molt... Per tant, les rodes van enfonsant. Sí. Si vas dels primers, no. Perquè si vas dels primers encara tens la sort que les dunes fan com una crosta dura... I si vas amb la roda desinflada, bueno, merdes d'aquestes, però jo, com no anava dels primers mai, pringaves. I això enganxa? És a dir, com és que t'agrada tant? Doncs jo crec perquè ens ho passàvem bé, realment. Perquè disfrutàvem i perquè l'esport... Clar, jo no havia estat tan en forma mai. Clar, jo feia esport, però no... No era un professional que als 40 anys veus la teva decadència. No, no, jo als 40 anys estava en el meu millor moment i no havia estat mai millor. I llavors estàs en aquell punt de, ostres, fins on puc arribar, no? Després arriba un punt que ja dius... Fins aquí és on havia d'arribar. Aquí ja tot és decadència. De les que fas ara, que em fascina, és que tu agafes objectes com curiosos que trobes i els hi fas una... Un restyling. Un restyling, no? Mira, n'hem agafat alguns, ja veuràs. Ostres, a veure quin ens ha agafat. Un exemple, per exemple. Ah, mira, aquest està bé. Això, el de l'esquerra, és el que vas agafar. Sí, aquest era... Això ho fas tu? Sí, diguéssim, em passejo... Jo tinc els Encants, tinc la sort de tenir els Encants, un mercat que hi ha a Barcelona. Home, mític. D'antiguitats i de merdes, també, de moltes coses. I molta persona, hi ha molta persona, també. Molta persona, hi ha molta gent, hi ha molta cosa. I tinc la sort de tenir-ho al costat de casa i de sempre he anat molt. I durant el tema de confinament, després, quan ja es va començar a obrir, anava, comprava figuretes d'aquestes, per això, aquesta fallera... Mira, tenim un altre exemple, perquè veieu el que és capaç de fer, per exemple, no? Sí, aquest ja és més delicat. Però, diguéssim, és el que trobo, és el que trobo. Vull dir que al final, perquè allà posen molt... Buiden pisos, doncs això, ha mort algú que no té descendents... Mira aquesta. Aquest és el Cristo. Sí, sí, aquells objectes que com tiraria. Efectivament. I tu vas allà i els compres i els dones aquest restyling. Sí, a més, els compro que normalment estan molt deteriorats, no. Ho regales. Sí, però no tothom ho vol, tampoc.
Clar, és que depèn de la creu que et toqui. Clar, és un pongo bastant delicat, eh? Perquè dius, ostres, t'he regalat això, i ara què faig amb això? On ho poso, clar, a casa? Això són fotos que hem trobat a les xarxes. No sé quina relació tens tu amb les xarxes. Ets molt d'allò d'anar penjant cos, de seguir-ho molt... No. La veritat és que jo sóc d'aquesta generació frontissa que ens ha agafat les xarxes, que encara estem, però no... Vull dir, a mi, el anar narrant la meva vida fora del que és l'àmbit professional, em fa una mica de pudor. Em fa pudor i, a més, no, vull dir que ja estic bastant exposat com per a sobre sobreexposar-me ensenyant tot el que és més íntim meu. I no m'hi trobo molt còmode. I les xarxes socials, la tendència de les xarxes és aquesta. I, a més, com a persona, jo ho entenc. A mi m'interessa més veure coses de la teva vida personal que no que m'ensenyis una foto. Comencem, col·lapse. M'agrada més que estic al lavabo, que avui m'ha sentat alguna cosa malament, no sé si podré fer el programa. Això té molt més suc que l'altre. I jo amb aquesta cosa no m'hi trobo... La gent vol més el morbo, no? Sí, i és normal, és normal. Què t'has de dir? Sí. Que no sapiguem. Per cert, fa un any, encara no fa un any, però fa gairebé un any, es va publicar aquell vídeo a les xarxes teu sexual. És amb el que heu petat més, eh? Vull dir, mira que he fet coses, eh? I amb això va ser... Aquest vídeo, escolta'm, això sí que va ser viral, va ser espectacular. Tu, d'entrada, com vas viure tot allò? Home, amb molta angoixa. Clar, em pensa que clar, quan m'envien un missatge, dius, ostres, truca'm, què ha passat? I clar, dius, ostres, pollo important. Perquè, a més, el que passa ara és que tot és... O sigui, es fa molt gran de seguida i el bo és que passa també de seguida. Però aquest parèntesi, aquesta forquilla és dura. Sí, aquelles dues, tres setmanes... Aquesta t'has de menjar un marrón guapo, guapo. Perquè deus notar també, vas a un acte a algun lloc, no?, i aquella mirada, no? Sí. Mira, el Santi Villar. Sí, però que és molt... Però és el que dèiem del morbo, no? Perquè jo havia sortit despullat, a mi m'havien vist ja tot... Vull dir, havia sortit fent l'acte a la ficció. Però, clar, no és el mateix. Vull dir, i a més, a la ficció... Tot el que envolta tot allò, no? A la ficció ho fotia bastant millor. Vull dir que després... Si una cosa ets tu, ets actor. Després, el real sempre és molt més decepcionant. Però, clar, el fet que sigui de veritat, que sigui real, dona molt de morbo. I, al final, això es converteix com un meme. La majoria de la gent s'ho passava... per fer la risa. I això és molt saludable. En fotre-te'n és sempre saludable. El problema és la gent que entra en debats i, a més, tot és molt més senzill que tot això. Vull dir, al final, el que volem és riure. I la majoria de la gent ho enviava i diu, mira, el patètic, mira quina cul de carpeta, mira com està. Mira, si sembla Spinet en una cama de velcro. Clar, aquestes coses fan gràcia. I aquí el focus el posaven en la teva parella, que aquest va ser un dels temes. Bueno, però la meva parella aquí va... Vull dir, la meva parella va ser... molt elegant, amb molta classe, vull dir... Va donar una lliçó a tothom, no? I va tallar el rotllo ràpidament, perquè, clar... Això era el morbo de la parella, la damnificada, ella, no sé què. No, ella, què? És ella que té el problema. És ell qui li han... És ell qui haurà de fer la denúncia, no? Clar, vull dir... Que passa, com està aquest cas? Doncs està a la justícia. Vull dir, estic amb unes abogades fantàstiques i està seguint el seu curs, que això... Així com les xarxes són incendiàries, són tot ara i es crema tot, la justícia és... Lenta. Lenta, temps... Avui una vegada m'ho va dir... Que està bé, també. La Marta Ferrussola, que vaig entrevistar, i em va dir... Diu, mira, a mi la sanitat és molt ràpida i la justícia molt lenta. I vaig pensar... Tot això abans que hi hagués tots els merders, eh? Però me la vaig apuntar, la frase, vaig pensar, sí, tal qual. Et dic una cosa, depèn per quines coses, ja va bé. Sí, el que passa és que depèn de quina classe social pertanyis, és al revés, que la justícia és molt ràpida i la sanitat molt lenta. Més que res, en aquests casos... Aniria bé que fos ràpida perquè es veiés causa-efecte, no? Perquè realment la gent se n'adonés que el que estàs fent no està ben fet. Perquè és el que et dic. La consciència de la gent no acaba d'entendre tot el que comporta darrere l'acte aquest de compartir un vídeo íntim d'una persona, no? Tu fas com una gràcia, però, clar, el que implica per aquesta persona o fins i tot per l'altra persona que està en aquest vídeo, pels seus entorns, fills, famílies... És molt delicat, no pel que tu estàs fent, perquè al final jo el que estàs fent ho intentem fer tots
més o menys bé, i quan podem... Més o menys gràcia, diguéssim. Exactament. Vull dir que no estava fent un delicte o alguna cosa reprobable. Vull dir, estava... I clar, la forma de que s'ho mira la gent com jutge, jo estic exposat i ho assumeixo i de més. Clar, el problema són els danys col·laterals, no? Parlem de TV3. Vinga. M'hem proposat, ja que has vingut, fer una revisió a l'arxiu, perquè tu has fet tantes coses aquí. Sí, sí, sí. D'entrada, La Cubana. Sí. Vas començar en aquesta casa amb La Cubana. Sí. Com va anar això? Doncs la veritat és que molt bé, molt bé. Nosaltres funcionàvem com a companyia de teatre i llavors TV3, que estava en un moment incipient, volia i tenia la intenció de potenciar les companyies catalanes de teatre donant-li un altaveu, com era la televisió, perquè després es conegués en tot el territori, poguéssim fer bolos, i era un quid pro quo fantàstic. I nosaltres, a més, la televisió per nosaltres era una joguina perfecta, no? Perquè podies jugar aquest equívoc, no? Que tan agradava La Cubana. Coses molt, molt atrevides, per exemple, això, mira, ja veuràs. A veure. Mentre desmunten l'embalat amb l'ajuda del públic, els protagonistes de Cómeme el Coco Negro expliquen el safareig que hi ha entre vestidors. Mira, aquesta que se n'acaba d'anar aquests expedientos, aquesta va amb menores. Sí, li agraden els joveners la jovenalla. I per acabar de riure's dels actors i del públic, tots plegats mengen bocates de musclos i xoriço en una apoteosi de l'absurd típicament cubana. Sempre jugàveu aquesta cosa de l'engany, no? Una mica, com de que hi haguessin també girs de guió de cop. Sí, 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 era et venem una cosa, però després serà una altra cosa completament diferent. Hi ha algun moment que això canviarà i serà una altra història. I estava molt bé perquè en aquell moment la companyia no era gaire coneguda. Vull dir, dintre de l'àmbit teatral sí que era una companyia molt prestigiosa, però a nivell mainstream, diguéssim, popular, no es coneixia tant. I llavors, per exemple, a Madrid, jo recordo en un programa que vam fer... Això, el Corbacho se'n recordarà, que té millor memòria que jo. Però, bueno, estava José María García de convidat, no? I llavors, era un programa que hi havia les de la companyia, la tracinada estava a la grada, i llavors li fotien la bronca a José María García perquè el seu marit, cada nit, s'anava al llit amb ell, escoltant la ràdio, i amb ella no li feia ni cas, no sé què... I el tio s'ho va prendre en sèrio, es va cabrejar, però bueno, va muntar un pollo a la publicitat. Ah, sí? Però vamos, o sigui, pero cómo se les ocurre ponerme gente que no sé qué. Que són personatges. Són personatges, és una broma. No tiene puta gràcia. Clar, hi ha gent que això, a vegades, la broma... No li va fer gràcia, no li va fer gràcia. I vas tenir també un accident quan feies el Ja som rics, no? Que allà et va jugar una mica al físic. Què va passar? Sí, sí, perquè clar, nosaltres fèiem accions de carrer, que això sí que era... Totalment, perquè si tu vas a un teatre, al final t'esperes que allà passin coses. Però tu, al carrer, clar, nosaltres fèiem accions que la gent anava a veure, però hi havia gent que se la trobava. Hi havia, fèiem una que era Ja som rics, que era una història... Nosaltres anàvem amb pessetes, sí, sí, d'aquelles, les rúbies, i anàvem, portàvem 500, com 3 euros, amb monedes de... O sigui, eren 500, o sigui, eren les butxaques molt, molt plenes. Llavors era com que ens havíem fet rics per un cop de sort, loteria, bonoloto, de més, i el que fèiem era tornar aquests diners que la gent ens havia donat quan demanàvem almoina i li tornàvem de la mateixa manera que ells ens havien donat l'almoina, amb molt de despreci, i molta superioritat i molta soberbia. Llavors anàvem vestits amb fracs molt elegants i amb el Corbacho fèiem de límpies. Llavors netejàvem els cotxes i els límpies... Clar, la seva característica era d'anar molt ràpid i tal, i nosaltres anàvem superlents. A més, amb un adagio del Binoni, i els miràvem com amb cara de fàstic. I els tios... I clar, hi havia gent que, clar, allò es muntava una cua, i la gent pitant, què passa, quines són aquestes gilipolles? I llavors, nosaltres la tècnica que fèiem era ens posàvem un davant del cotxe perquè... Per frenar-lo. Ens atropellés, sempre la gent tenia una miqueta de seny, però no tothom. Et van atropellar. I llavors va haver un que va començar com a apretar i patxulo, mi pirulo. I el Corbacho estava allà netejant i em anava mirant i jo anava dient... Passa res, no passa res. I llavors va haver un moment que ja vaig seure al capó, perquè dic que se m'emporta, i el tio, quan vaig seure, va agafar i va començar a tirar.
i em veus a mi de frac, enganxat al cotxe, i el tio, però era Albacete, tio, per meitat de la ciutat a tota pastilla, i jo pensava... Tu l'has agafat, eh? Jo he agafat el cotxe, era una pel·lícula, d'acció. Però el moment de frenar, quan frenes, quan... Clar, i aquesta era la història, jo pensava, dic, ja està, dic, ara pararà i me la menjaré. I el tio em va portar a les afores de la ciutat, va fotre una frenada, jo vaig caure, descampat, pum, pim, pam, pam, i no em va dir ni adéu. Va marxar. Va marxar. I em vaig quedar tirat. Sense telèfon mòbil, no? Sense telèfon mòbil, no havia mòbil ni res. I ja tornant caminant, que no hi ha res més trist, jo vestit de frac, amb un limpiaparabrises, i tot de peles a les butxaques, i caminant, tornant al centre d'Albacete, que m'estaven esperant la resta de la companyia. Hi ha un moment molt especial a TV3, pels espectadors de TV3, que és el cap d'any de l'any 90. Sí. Aquest cap d'any per TV3... No, com era? Aquest any per cap d'any, TV3 no fa res. Mira, mira. Molt bona nit. Ara connectarem amb els treballadors de les televisions de tot el món per rebre la felicitació de cap d'any. Bé, ho fem amb Vicente i jo, que sóc el veterano de la casa, que jo vaig treballar aquí a Catalunya Ràdio, que coneixia com els nius, Mònica Buguet, aquells de Picó, feien programes de tarda. La Mari Pau. La Mari Pau també, tota la gent aquesta. Jo els coneixia que venia a fer programes. Sí, i en definitiva, sí. Bé, en definitiva, connectarem amb les televisions d'arreu del món, on els seus treballadors ens enviaran un missatge de pau i de felicitat als treballadors de TV3. I, clar, a tota l'audiència. I, bueno, sense més preàmbuls, connectem amb les perruqueres de la BBC de Londres. Sí, la sensació és que us ho passàveu molt bé. Ens ho passàvem molt bé. I és curiós perquè quan veig el Vicente, se'm posa la... Ja se'm posa la... Sí, t'ho juro, estic mirant i se me'n va... Se me'n va la quijada. De fer-lo tant et va quedar... No, és curiós, és curiós. Ostres, la veritat és que ens ho passàvem molt bé, però també pencàvem com a bellacos, eh? O sigui, corràvem moltes hores. Hi havia clàssics també com aquest. Ah, la habitación de matrimonio, eh? Ah, está muy bien, eh? Uy, el color de rosa, sí, los angelitos, muy bien puestos. Fija que tiene tres camas, Gregorio. ¿Qué? ¿Es verdad, Pepe? ¿Cómo es que tenéis tres camas aquí en la habitación? Ah, no, es que están esperando un hijo. No, un hijo no. ¿Un hijo? Sí, un hijo. Hombre, Pepe, pues me alegro por ti, eh? Porque en el pueblo todo el mundo se pensaba que eras de la acera de enfrente. Hombre, Gregorio, ¿qué tal por el pueblo? ¿Todo bien? Les Tràvines, que es van fer 13 capítols i sembla que duréssim 20 anys. Sí, la veritat és que a nosaltres també se'ns va fer llarg fent-les. I a més, cada any t'ho deuen treure. Va, comença TV3 sempre, clar. No, i encantat. A més, que ha sigut generacional, ha anat passant de generació. De fet, han estrenat ara un podcast a Catalunya Ràdio, Les Tràvines, que hem col·laborat també. També hi surts, allà? Sí, també. També hem fet una col·laboració, però em va fer molta il·lusió. I també ho recordem amb molt de carinyo, perquè a més vam estar enclaustrats amb un plató que no era ni plató, que eren com unes oficines que van desmantelar, el plató 5, que li deien. No sé si existeix ara. Però ho van desmantelar, ens van fotre allà. A més, el Jordi tenia la idea de gravar-ho tot com en fals directe, sense tallar. Vull dir que el plató era una caixa on les càmeres podien anar al voltant tota l'estona perquè es fes... Vull dir que no era allò, gravem aquest plano, ara gravem... No. Ja, directe. Tira. Com al teatre, com quan fèieu al teatre, no? Clar, però hi ha un moment que tu deixes la cubana després de 10 anys, que entenc que és un moment difícil, perquè si us ho passàveu tan bé i vas fer tantes coses... És difícil, però jo sempre ho vaig veure com una mica com marxar de casa dels pares. Jo vaig entrar a la cubana que tenia 18 anys. I em vaig tirar 10 anys allà, on vaig aprendre... moltes coses, i ja no només a nivell professional, sinó a nivell personal, a nivell vital. La forma d'entendre el teatre, la de treballar, la de compartir, moltes coses. I vaig veure que era un moment de canviar, no? A més, que sembla mentida, però, diguéssim, les dècades sembla que siguin com de dir, ostres, hem fet 10 anys, s'ha de fer una altra cosa, hem de canviar, hem de... I tenia aquesta necessitat. I no perquè estigués malament, no perquè no m'agradés el que feia, sinó perquè tenia com necessitat de sortir de casa, de casa als pares. I d'anar a un pis d'adolescents. Exactament. I vam arribar amb el Buenafuente. I adolescents amb una edat, ja. Amb una edat. Ets tu, per cert, qui li presentes al Paco, no? El personatge del Paco. Efectivament, efectivament. Jo tinc aquest col·lega, tal i qual, i dic, escolta, col·loca el xaval.
que si no m'acabarà malament. Paco era un flipat, no? Era un... Era molt bona gent. Sí? Molt bona gent. Jo crec que el Paco, l'essència del Paco, és molt naïf. Molt naïf. Ja. Molt naïf. Tenim imatges, del Paco. Vamos. Mira, mira. Cuidado. ¿Conoce a un tal Palomino? No sé. Pues debería conocerlo y yo se lo recomiendo porque no he visto mayor oreja que las suyas. Moltes felicitats pel premi. Potser el pitjor és que te l'ha donat l'Andreu. Em feia molta il·lo que me la donés l'Andreu. Sí, que tenia alguna cosa o què? Que em fa anar a dormir cada dia a les dues, que jo lo veo de Madrid en el satèl·lite cada nit. Ah! Te veo en el 66. Hòstia, pensava, dic, tres números más y hacemos pleno. Bien, para TV3, la cosa nostra. Dígale, señor Mas, que no somos peligrosos. No som gens perillosos. Sospechosos, quizá. Sospechosos sí que tenemos pinta de delincuentes, sí. Las últimas encuestas han salido como el mejor valorado. Bueno, pero todo lo que sube baja hay que tener cuidado. Eso sí que es cierto, eso sí que es cierto. A algunos les cuesta más bajar que a otros, pero... Exactamente. Pero eso ha sido sin hacer nada, o sea, cuando haga algo será la hostia, ¿no? Sí, sí, claro. O que otros hacen cosas malas, ¿no? Eso también. Eso influye mucho. Eso también puede ser. Mi madre dice que es muy sexy. Qualsevol cosa. Qualsevol cosa. Però éreu parents, us semblau molt. No? Amb el Zapatero? Tenim bon nas, tenim bon nas. No tenim... Que jo sàpiga, no tenim res. I amb el Sebas? Perquè el Sebas també li vas presentar tu l'Andreu. Sí. Una relació especial. El Sebas hi ha una relació especial. És un tio que té una pedrada important. Llavors s'ha de tractar... Se l'ha d'entendre, perquè, clar, si tu esperes un comportament normal amb ell, doncs no anirà bé. Has de saber que ell és un tio particular. Doncs mira, aquesta nit el vam trucar, sabent que tu... En sèrio? Sí. I us va agafar el telèfon? Mira, podem connectar des de casa seva. Sebas, bona nit. Tens una càmera a casa seva? Mira. Bona nit. Què tal, Sebas? Un aplaudiment pel Sebas. Ei, què passa? Com estem? Com estàs, tu? Bona nit, Catalunya. El Sebas de la cosa nostra, eh? Sí, el Sebas de la cosa nostra. Jo va haver-hi una època que era molt famós. Ara no, ara jo no tinc res a fer, de fet. Ho veig cada dissabte al Col·lapse, no perquè m'agradi el programa, perquè és una merda, però no tinc una altra cosa a fer. Aleshores, però jo vaig arribar a ser Culdinament, eh? Cuidado, Culdinament! Mira, fem una cosa, fem una pausa per la publicitat. Tres minuts per la publicitat i ara ho repassem. La cosa és que no han canviat a la tele. Moment, ara tornem. Estava Col·lapse a TV3 amb Santi Millán i estàvem també connectant amb el Sebas. Sebas, que encara ets aquí, eh? No, he flipat que haguéssiu connectat amb ell, perquè feia molt de temps que no... Mira'l, encara està aquí. No, és que jo fa molt temps que truco al Santi i no m'agafa el telèfon. Pallasso, que ets un pallasso. Abans molava i era divertit, però ara... Sebas, tu saps que l'insult no el contemplo... El pallasso no el contemplo com insult, Sebas. I que em fa molta il·lusió. I no t'agafar el telèfon perquè segurament... Tu tens un número en ti, però ja saps que jo t'estimo moltíssim. No, jo et truco des del fixe, sempre. Comença per 93. Doncs és això. 93-331-37 i... No cal que diguis el... I dos números més. El número 1. Parlaves d'un moment molt especial, Sebas, que de fet molta gent recorda de tu a la cosa nostra, que és aquest, ja veuràs. Atenció! Culdinament! Today in Catalunya! ¡Sí, señor! Primeres paraules després de la sortida. Clar, aquest va ser un momentàs televisiu, Sebas. Home, aquí era el Culdinament. Pensa que amb això vaig fer una gira que vaig anar per tot l'estat i per l'estranger. Vaig actuar a Andorra, eh? Ah, sí? També? Sí. Vaig actuar a Andorra, em van pagar uns argentins, uns diners per anar a Andorra. Et tiraves a la piscina vestit de Culdina? Sí, vestit de Culdina, i va ser molt guapo, perquè les noies de vestuari d'aquesta casa, que en aquella època hi havia molta pasta, no com ara, que feu programes de Cotofluix, hi havia diners, i van fer-se un curro, em van fotre les Culdines. Pensa que això m'ho han copiat a Las Vegas David Copperfield, eh? Ojo! No, ja et crec. David Copperfield, el mag. David Copperfield, rotllo Claudia Schiffer, eh? Pam! Escolta, et veig bé, per això, Sebas, veig que estàs bé, eh? Sí, i a més, amb això del Culdina, la gent quan em veu pel carrer no em demana autògrafs, em diu, fes un rot, i jo, vale?
i faig un rot. No caldria, no caldria, no caldria dir. És el que em demana la gent. Ja, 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 ja. S'ha de fer el que et demana la gent, per això t'has canviat tu de rotllo, perquè te l'ha demanat la gent. Sí, sí, exacte. Que no nos hemos caído del guindo. I, escolta, vius sol, tu, aquí. Eh? Vius sol. Jo, no, visc amb el Paco. Amb el Paco? Sí, Paco! Eh! Que estem sortint per la tele, que hi ha el paiaso aquell de l'Ustrell. Què dius? Que ha posat una càmera. Vine, vine. Mira. Home, mira, el Paco. Ui, el competiu, la càmera, que és això. El Paco, mira. Sí, aquí li va, ni, què passa? Sí. Com estem? Hola, Paco, com estàs? Molt bé. Ja et veig. Estem aquí, el que passa és que ja no ens truca ningú, tio, però bueno... Bueno, és que... No, a mi sí que em truquen. Sí? Sí, truquen? Sí, em van trucar l'altre dia per si volia contractar l'ADSL. Vaig dir que no. Una merda. Però ja no ens truquen, jo estic aquí... O sigui, que enyoreu, ja... enyoreu sortir a la tele, no? Sí, m'ha acabat la gasosa perquè ni si no, no ens surten els eruptes. No. I amb la gasosa surt molt bé. Sí, surt molt bé. Li he ensenyat als ocells meus eructa, mira. Papito! Fan roig. No, ja veig que estan molt, molt ben ensenyats. Sí, sí, sí. Trobeu a faltar la televisió, dieu. Trobeu a faltar la televisió. Sí, home, la televisió es troba a faltar molt, perquè, clar, la gent et coneix pel carrer. Ma mare em veia perquè sortia a la tele, ara ja no em veu. Viu a dalt, però és que fa molta mandra pujar. Però ja es troba a faltar la tele. Mira, el Paco continua amb el mateix moviment. Es va quedar així fa 20 anys. Ja ho veig, ja ho veig. Escolta, qualsevol dia que vulgueu... No, perquè m'han dit que volien connectar per veure el Santi. Te'n recordes, el Santi? Santi, qui és el Santi? Santi Millán. Ah, i tant! No sé, que aquest s'ha pitjat. L'altre dia vaig veure fent un anunci de pastilles per dormir, el Santi. Pastilles per dormir, no. Pastilles per... Escolta, qualsevol dia... Qualsevol dia... Qualsevol dia que vulgueu, esteu convidats a colar-se. A la tele? Sí, home, sí, ja ho sabeu. Podem venir ara? Bueno, ara se'ns farà una mica tard, però... Sí, no, si estem aquí, a Hospitalet, això està al costat de TV3. Bueno, està una mica lluny. Anem cap allà. Estem al costat de TV3. Sí, anem a la tele. Com no m'ho havia dit? Vinga, anem a la tele, ja veuràs. Està super... És màgia, això. Pam, mira, anem. A veure. Anem a la tele. Ah, i tant. Però, Sebas... Sí, tira, tira. Però... Si és un moment, ara fliparàs, nen. Ara fliparàs, vine, vine. Hem trencat la quarta... Això és metaverso, tio. Això no has vist mai, tu. Però esto... Mira. M'estic flipant, pavo. Mira, mira. Però això és casa teva o què? Hi ha un passadís que combina, tio. Moga, un... Ojo, que aquest ho grava en vídeo, eh? Cuidado. Esteu bé? Què passa, Gol? A veure, un moment. Mira, amb aquesta senyora vaig estar allà un programa que feien el rotllo Usain Bolt. Ara, mira, 100 metros lisos, venga, sí. I ara, 200, la curva. Em va ensenyar tot, aquesta dona. Escolta, esteu molt en forma, eh? Home, què passa? Sí, sí, sí. No com tu. No cal. Veig que la... Cuidado, eh? El xaval està aquí que no se l'esperava, aquesta, eh? Bueno, escolta, doncs... Estan bé, estem bé, estem bé, estem bé. És com el Buenafuente, però en enano, eh? Home, pues... Ara una foto, molt. Ara farem la foto. No, espera, pensa... T'estan veient a casa? Estan veient a casa? Doncs posa el vídeo a gravar. Posa el vídeo a gravar, que surt la mama. El VHS. Sabeu que la Palmira sap ballar molt bé? Palmira, es diu Palmira, vostè? Sí, claro, es que no t'acuerdas. Pues yo, dona, no me'n recordo d'haver-la conegut. Un rock and roll, Àlex, tenim un rock and roll, ja veuràs. Vinga, va. Senyores i senyors, Palmira. A vostè, Palmira. Ai, me alegro de veros, porque siempre sube por la tele y le doy un abrazo a mi altruito.
¿Al Arturito? Sí. Hombre, creo que sí, quién es Arturito. No, es otra cadena, es igual. Ah, vale, vale. Perfecte. Seba, doncs escolta'm, mira, Sebas, ja ho tindríem, eh? Ja ho vingut. Sí, quin està? Ja ho vingut. Si ara estem escalfant, no? Sí, però ja ho vingut. Ja ho vingut. Gràcies, doncs mira. No sé, què voleu fer? Què fem? Què voleu fer? Què voleu fer? Què voleu fer? No sé, tio, hòstia, és que fa molt de temps que no estem a la tele, tio. Estem desentrenats. Ara què tocaria? Ara què ve? Ara què ve? Ara ve el Sergi Pàmies, que està aquí esperant. Sergi Pàmies, tios! Sergi Pàmies, bueno. És el meu ídol! És el meu ídol! El meu ídol! A mi no em fas... Ja. A veure... Jo sóc una mica de... No, que pillo, que surti, però que surti, també tenim un llisto, Sergi. Ho entenc. Tenim un llisto. Què vol, Sergi Pàmies? Hola, Sergi, què tal? Quan nosaltres sortim a la tele, era un xaval, està estudiant. Sí. Vols que et deixin amb el Sergi Pàmies? No, bueno, feu el que vulgueu. Vale. Escolta, anem a casa o què? Sí, anem a casa. Ho anem a veure per la tele, vale? No sé si arribareu, per això. Sí, estàs aquí al costat, tio. Estem aquí al costat. Perfecte, Paco i Sebas, moltíssimes gràcies. Chao, mestre. Gràcies.